Bon dia a tots i a totes. Benvinguts, benvingudes, animats en aquest Cervi Dansa 2007. I abans de començar el tot, anem a saludar, a veure si han vingut totes les escoles. I els anem a veure amb un fort aplaudiment a l'escola Vilamotore. Un fort aplaudiment. També ha vingut l'escola Matagalls. L'escola Soler de Vilardell. L'escola Balmanya. Aquí també tenim l'Institut d'Escola de Tordera. Aquí només el darrere. L'escola Torroja. Aquí hi ha l'escola Pallarola. I acabant ja quasi bé l'escola Vallgorguina. I aquí l'escola Montnegre. L'escola Montnegre. Benvinguts i benvingudes al Fem Dansa 2007. Avui hem vingut aquí a mirar, a escoltar i a ballar. I com que primer hem vingut a mirar, ens acompanya avui la factoria Mascaró, que els farem amb un fort aplaudiment. La factoria Mascaró ens farà dues peces. La primera, dues peces seguides, La primera es diu Cavall, del Ferran Martínez. La segona són les vinyes verdes, de l'Ovidi Montlló. I la toca el Toni Soler i la canta l'Ester Formosa. Doncs, com us deia, primer preparats i preparades per mirar a la factoria Mascaró.
Un fort aplaudiment per la família de Saló. Sovint